Parlarem, quan som a punt d'arribar a les 10 i 20 minuts del matí, d'una figura que pot ser que desaparegui aquest setembre de moltes escoles catalanes. Hola, bon dia. Miri, truquem de l'Institut Escola Antaviana. Era per comentar-li que avui el seu fill no ha vingut al centre i bueno, era saber si, si es trobava bé, si hi ha alguna coseta. Això era al maig, ara no hi ha escola, i aquesta persona que veien que feia aquestes trucades a casa dels alumnes que no havien anat a l'Institut d'Escola Antaviana de Barcelona és la Raquel. Ella és tècnica d'integració social. L'absentisme escolar en l'alumnat més vulnerable ha augmentat des de la pandèmia i recuperar aquest alumnat és una de les feines que fan els integradors socials, entre moltes altres feines. Ara, almenys, una part important dels treballadors que fan aquesta feina a les escoles pot perillar perquè es finançaven amb els fons extraordinaris per la Covid, que ara estan desapareixent. L'Enric Fernández és tècnic d'integració social de l'Escola Montessori de Rubí. Bon dia, Enric. Hola, bon dia. Explica'ns breument quina és la feina, o jo et diria les feines que feu els tècnics d'integració social. Vale. Bueno, nosaltres, la nostra feina és, principalment, és que som aliats de l'equip docent i l'equip directiu. I, per tant, podem treballar conjuntament a l'hora de treballar amb els alumnes i les seves famílies, sobretot les més vulnerables, tal com tu comentes. Què és el que treballem? Mira, tu aquí has posat un exemple de treballar l'absentisme escolar. Què més podem estar treballant? Moltes altres aspectes, com, per exemple, aquelles problemàtiques de conductes que puguin tenir alumnes concrets, sobretot després d'aquest parèntesis que hem estat tenint de la Covid. Però, a part d'aquesta parèntesi de la Covid, ara ens ve una altra parèntesi que segurament serà potser encara pitjor, que serà aquesta fractura social acompanyada d'una crisi que serà bastant profunda i que les famílies que nosaltres estem acompanyant seran les que pitjor ho passaran. Perquè potser nosaltres, amb els nostres sous, més o menys podrem arribar d'alguna manera o altra a final de mes. Però aquestes famílies que apenes arriben, tot i estar molt ajudades de serveis socials i altres sectors, potser a partir d'ara ja no podran. I llavors les persones que acaben repercutint directament són els menors. Parles, per exemple, del teu cas. A l'Escola Montessori de Rubí, en un dia normal, tu de quants alumnes t'ocupes? De quants has d'estar pendent? Una cinquantena. Una cinquantena, que són els que estan en una situació vulnerable, no? Més o menys. Principalment serien una cinquantena d'alumnes, que serien principalment els que estan relacionats amb serveis socials. Paral·lelament, la nostra tasca és vetllar per poder anar detectant i altres casos susceptibles de problemàtiques amb aquests alumnes i les seves famílies. Per tant, a part d'aquests 50, que tens més o menys un seguiment diari, li podríem afegir 30 o 40 alumnes més dins d'una escola d'unes 400 alumnes. I amb aquests 50, tu estàs pendent, òbviament, de si van a l'escola, del seu rendiment escolar, etcètera, etcètera. Els has d'ajudar, per exemple, a les famílies a fer determinades gestions? També. El que es treballa és d'empoderar les famílies perquè els puguin fer elles i explicar-los com ho poden fer elles mateixes. I, si no, doncs, els hi acompanyem i fem tot el suport que sigui necessari. Quant temps fa que fas aquesta feina? Dos anys, perquè és el temps que es va implementar la figura del TIS en les escoles des de, amb el Covid. Tot i que la figura del TIS existeix des del 2004, 2006 aproximadament, però d'una forma molt pilot. Ara és el moment en què s'ha implementat de forma genèrica en tot el país, en les escoles d'alta i molt alta complexitat, i el que volem reivindicar nosaltres és de continuar la nostra feina. Perquè si de la mateixa manera un cirurgià treballa amb un bisturí correcte per fer la seva feina, ell el que no treballarà serà amb un cúter. Llavors, les escoles necessiten treballar amb les millors eines, perquè nosaltres, al final, no som res més que això, eines que necessita l'escola. Hi ha hagut, durant aquests dos cursos de pandèmia, més de 560 tècnics d'integració social als centres escolars catalans, i ara, amb la desaparició d'aquests fons Covid, podrien quedar aproximadament en la meitat. De moment, el que ens diu el Departament d'Educació
és que només es podran quedar els tècnics d'integració social dels centres amb més complexitat. Ens ho explicava en una entrevista aquí als Matins la directora general de Transformació Educativa, Núria Mora. Per tant, és una figura que ens volem quedar, que volem extendre-la, però que en aquest cas depenem d'un tema pressupostari. En aquells centres de màxima complexitat farem tots els possibles per quedar-nos aquestes figures. En la resta intentarem que es vagi treballant en poder ampliar i en poder tenir-les a tots els centres. Saludem també Cristina Carbonell, que és directora de l'Escola Mont-roig de Balaguer. Bon dia. Bon dia. En el vostre cas, no sabeu o sabeu si tindreu tècnic d'integració social? A hores d'ara no ho sabem encara. L'heu tingut els dos últims cursos? L'hem tingut també amb aquests fons europeus. Sí que sabem, ho hem estat demanant reiteradament, sabem que amb aquests fons, a banda dels tècnics, com tots sabem, hi havia el professorat reforç Covid, les plantilles ja són al centre, sabem del cert que aquests reforços Covid pel que fa a professorat han desaparegut, i en relació als tècnics, doncs encara no ens han donat cap resposta. Concretament nosaltres a finals del mes de maig doncs vam fer també, ens vam adreçar als serveis territorials demanant aquesta figura, i és un sentiment generalitzat de la comunitat educativa doncs la voluntat de que permanegui, no? És cert ara l'entrevista que la secretària general deia això, farem tot el possible, a vegades hem fet tot el possible, no n'hi ha prou. Necessitem que es quedin perquè fan una feina essencial i sobretot adreçada a aquest alumnat més vulnerable, no? Explica'ns-ho tu. Com a directora del centre, quina és la feina que t'ajuden a fer amb més qualitat? Doncs mira, podríem dir que una mica és una figura professional que està a mig camí entre tasques que podrien ser més administratives, com és el cas que hem vist al reportatge, no?, on es feia aquest seguiment de l'absentisme, i tasques més pedagògiques que podria fer un mestre. I sobretot en relació, també ho comentava l'Enric, no?, amb la gestió, amb la prevenció dels conflictes. Les escoles són espais on convivim moltes persones, petits i grans, i s'ha de fer una bona política de gestió i de prevenció de conflictes. I el fet de disposar d'aquesta figura et permet tractar totes aquestes qüestions amb temps. És la qualitat el que dona aquesta figura al sistema, no? Aquesta atenció a les famílies. Hem fet, arran de la pandèmia, un esforç molt important a nivell de centres per implementar diferents estratègies digitals. Doncs cal que aquesta persona s'adreci a aquelles famílies que tenen menys mitjans o que tenen més dificultats per poder fer aquest acompanyament, per poder explicar-los com poden acompanyar els seus nens i nenes si han de fer una tasca escolar i coneguin tot aquest sistema, no? És la persona que quan tens una reunió d'inici de curs, en aquest cas nosaltres les havíem fet encara telemàtiques, agafa el telèfon i truca a aquelles famílies, no?, que sabem, no?, que potser no s'assabenten tant del ritme de l'escola, i els explica, avui tenim reunió, us connectareu, necessiteu alguna cosa, doncs potser no tenen dispositiu, doncs venen al centre, les atenen, gestionem el préstec, coses que sense aquest personal seran molt difícils de fer. Parlaves de tasques administratives com aquestes, però també pedagògiques. És a dir, Enric, podeu estar també fent alguna mena de reforç, algun alumne que necessiti alguna tasca concreta, alguna assignatura en concret? En algun moment en concret, sí, perquè nosaltres fem projectes de treball individuals conjuntament amb els docents que tenen, diguéssim, aquesta necessitat cap a un alumne en concret. I llavors, si és necessari, pues donem un cop de mà. Cristina, en el cas de la vostra escola, la Mont-roig de Balaguer, quants tècnics d'integració social heu tingut aquests dos cursos? Una. Una? Sí. Per tant, ara serà o una o ninguna. O una o cap, sí. A més, una tècnica excel·lent, una professional excel·lent. Clar, a més, entenc que l'important seria que continués una i que continués la que heu tingut, no? Perquè això és la figura de referència i de confiança per a aquest alumnat. Exacte, i ha fet moltíssima feina amb les famílies. Les famílies, quan arriben, aquestes famílies que tenen més necessitat, quan arriben al centre ja demanen per ella. Perquè l'escola, amb aquestes famílies, també és un espai d'acollida. I aleshores tu les pots, en aquest cas la tècnic, les pot ajudar, no?, a fer una inscripció telemàtica, perquè avui en dia tot ho fem telemàticament, al servei de menjador, o els pot ajudar a gestionar una beca de reeducació. Però en tot aquest procés, que es fa amb temps, que es fa de manera personalitzada, es crea vincle, es crea confiança. I de vegades l'escola també és aquella porta oberta que pot ajudar aquestes famílies a posar-les en contacte amb altres administracions, amb altres serveis, que les ajuden també a millorar la seva situació. Perquè també el paper del tècnic és important, aquesta connexió amb diferents administracions, amb el treballador social de l'EAP,
o també en l'impuls, per exemple, dels plans educatius d'entorn, que són una cosa també important. Vosaltres sou considerats un centre de complexitat mitjana. Correcte. Això vol dir que teniu un nombre estàndard, podríem dir, d'alumnat sí, el que passa en situació vulnerable? És que és una mica complicat, no? Nosaltres som conscients de que la realitat de la nostra escola és diferent de la realitat d'un centre d'alta complexitat, evidentment, no? Però si nosaltres en necessitem una, doncs potser en necessitem dos o tres o no sé quants, no? Però sí que veiem que en aquests anys, nosaltres, jo vinc d'una escola que vam començar fa 15 anys, no? I tu veus com la complexitat de l'escola doncs, és creixent, però no la nostra, sinó en general. Aleshores, és el que comentava l'Enric també, no? La societat no està avançant en condicions d'igualtat, no? I per tant l'escola reflexa això. Jo et puc dir que la tècnica ha estat treballant totes les hores i més, no? Per tant, és evident que és necessària. I si perdeu això, què és el que perdeu? Perquè si sou un centre de complexitat mitjana, també hi ha el risc de que aquesta complexitat es faci més gran, la vulnerabilitat i el nombre d'alumnes que estan... Bé, segurament el que no podrem fer serà atendre els alumnes i les famílies com es mereixen. Això és evident. Evidentment, encara no ens hem posat en aquest escenari, perquè sempre som optimistes i pensem que és possible doncs, que es pugui mantenir, no? Però és evident que si aquesta figura l'acabem perdent, doncs haurem de replantejar les funcions. Algunes d'aquestes funcions, evidentment, les haurem d'entomar. Les haurà d'entomar part del claustre, el professorat, l'equip directiu, però és evident que si estem fent això, deixarem de fer altres coses, no? Que seran el suport a l'activitat lectiva. No podem fer el mateix si no disposem dels mateixos recursos. Perquè la gent entengui una mica més la vostra feina, Enric. Vèiem una part de les tasques que feu, no? És controlar què passa quan hi ha situacions d'absentisme. Abans vèiem el cas de l'Institut d'Escola Antaviana a Barcelona, on hi ha una trentena d'alumnes que no van mai a l'escola. Com s'aborden aquests casos? Pues, treballar en equip. O sigui, treballat tant parlant amb les famílies... Amb l'equip des del centre o...? Tant des del centre, o sigui, tant des de l'equip directiu, tant des de l'equip docent, per aquesta problemàtica individual de cada un d'aquests alumnes, com després poder parlar i poder treballar amb les famílies per poder reconduir. Moltes vegades també aquestes situacions estan vinculades a que les famílies normalment, bueno, algunes d'elles estan vinculades també a serveis socials o altres entitats, i llavors entre tots no es poder reconduir aquesta situació, perquè hem de recordar que l'educació és obligatòria i que per tant és un bé i una necessitat per l'alumne. De la mateixa manera que per aquest motiu la figura del TIS o dels educadors socials són tan importants tant en les escoles o als instituts. Joan Josep, aquí veiem un cas, no?, d'una experiència amb dos anys de vida que ha estat d'èxit, no?, i ara, amb l'excusa d'aquests fons han vingut, aquests fons han marxat, que es pot desmuntar. Sí, sembla una mica frívol, no?, que es pugui desmuntar així d'una manera tan senzilla. Bueno, va haver una necessitat que ho va declarar... Com si fos un luxe, no? Sí, i ara ja això ja ha passat i els problemes com si haguessin desaparegut. No, si va ser eficaç, com diuen, i si va funcionar, seria renomenable que aquestes coses s'estabilitzessin i consolidessin, perquè la funció que han explicat que fan és evident que és necessària. Em sembla que no cal donar-hi gaires voltes per entendre que és necessària en la situació actual i en el moment actual amb moltes de les escoles d'aquest país. No? La nostra societat, diré una cosa que és òbvia, no? En aquestes darreres dècades ha esdevingut molt més complexa des de tots els punts de vista. Clar, si un fa memòria de la seva pròpia època escolar, jo no recordo, francament, que el centre, el col·legi, en aquest cas, hagués de controlar l'absentisme. Vull dir, aquesta era una responsabilitat bàsicament de les famílies, no? I si la criatura es posava malalta i estava 40 de febre, doncs eren les famílies que trucaven al col·legi: escolti, que fulanito avui no vindrà, que té la grip, no sé, no? Més encara, recordo que hi havia una mena de control a posteriori. Si un dia o una tarda no hi anaves, havies de portar un paper, en fi, un formulari signat pel padre o tutor,
estàvem en aquella època, oi? La mare no pintava res, pel padre o tutor, explicant que el nen havia hagut d'anar al metge o que havia hagut d'anar allà on fos, no? Però, clar, estic parlant d'una època, estic parlant de fa 50 o 60 anys, d'una època en què la nostra societat era molt diferent de la d'ara, no? En què les famílies, en un 90 i molts per cent, eren famílies, no sé si avui no hauríem de dir, estructurades, no? Convencionals, no? On, doncs, en fi, la relació entre família i centre educatiu no tenia gaire a veure amb l'actual. I, per altra banda, com a conseqüència d'això, esclar, els serveis que presten els centres educatius també s'han multiplicat molt, no? En fi, en tots sentits, no? En aquella època, jo, el record que tinc és que allà hi anaves a aprendre, més bé o més malament, depenia del lloc, dels docents que et toquessin, etcètera, etcètera, de la teva pròpia actitud, allà hi anaves a aprendre estrictament, no? Una sèrie d'assignatures, no? Totes les altres coses, la problemàtica de si havies esmorzat o no havies esmorzat, de si, etcètera, etcètera, això, el centre escolar, diguéssim, no considerava que no era de la seva competència, no? Insisteixo, són coses que han canviat molt, llavors... També eren espais més homogenis. Esclar, esclar, evidentment. I també hi havia moltíssima menys gent, diguem-ne, perquè la universalització de l'ensenyament... Però sobretot era el tema de l'homogeneïtat, la relativa homogeneïtat social, diguéssim, no? O sociocultural. Avui en dia això està molt diferent. Teniu en els centres de complexitat la que sigui, perquè tots em sembla que ho són prou de complexes, no? Teniu famílies d'orígens geogràfics i culturals molt, molt diferents, pels quals el valor de l'educació, particularment, sobretot en les nenes, no és el mateix per tots, no és una prioritat per tothom. En fi, les carències socials... Em sembla que s'entén que estem en una complexitat social, que aquestes funcions que en altre moment ara són necessàries. És a dir, han sorgit unes necessitats i, per tant, uns professionals que, això, quan jo anava amb bata d'uniforme, eren inimaginables i inconcebibles. I els escolapis d'Olot dels anys 60 era incomprensible, perquè així ens coneixíem tots, i si un no venia, sabíem per què no havia vingut, diguem-ne. Per tant, és molt diferent, no? I ara, Cristina, la definiries gairebé com una figura imprescindible? Imprescindible totalment. I més en un departament, una conselleria, en un govern que fa bandera de l'equitat, no? I fa alguns passos en aquest sentit, perquè, per exemple, tota la tasca que s'ha fet de detecció de necessitats a l'alumnat de P3, i el fet d'assignar uns recursos a aquest alumnat és una molt bona mesura, però necessitem la presència dels tècnics d'integració social per poder gestionar tots aquests recursos. Per tant, estan bé els recursos econòmics, són essencials, però els recursos humans també ho són, no? I, per tant, reivindiquem aquesta figura. Vosaltres us heu sentit més valorats, Enric, pels centres on heu estat que pel mateix departament? Evidentment. Mira, jo quan vaig començar... Clar, jo sempre he treballat amb adults i és la primera vegada que treballava amb menors i en una escola. I recordo la primera setmana em va venir una mestra i em va dir la teva figura és molt important i serà molt important en aquesta escola. I jo vaig pensar, per què? Perquè jo en aquell moment no entenia quina complexitat podia tenir en realitat, no? Quines necessitats reals hi havia. Clar, a la mesura que van passar les setmanes i els mesos, vaig anar veient realment la problemàtica real de l'escola, però sobretot la problemàtica real que hi ha en l'educació i la problemàtica que tenen els docents, perquè l'escola d'avui en dia no té res a veure, tal com diuen aquí els companys, no té res a veure amb l'escola de fa 30 o 40 anys. Cristina, abans que marxis com a directora, també hi ha una altra mesura que vols reivindicar, que vols recuperar, que va estar en vigor, crec que 5 anys, oi? Sí, sí. Que és la sisena hora. Sí, sí, sí. Jo penso que tal com tenim les escoles avui en dia, precisament amb aquest nivell creixent de complexitat, crec que és una reivindicació que s'ha de posar sobre la taula. És una de les mesures que amb les retallades es van retirar i sembla ser que no se n'ha parlat mai més i crec que en un sistema que es defineix, no?, un sistema públic d'educació, que de sortida els centres sortim amb diferents condicions, no ens sembla just ni afavoridor de l'equitat. I penso que faria molt bé a l'alumnat, perquè molt d'aquest alumnat, el seu espai de creixement,
únicament és l'escola. Doncs en això ja portem una dècada llarga perduda en l'aplicació d'aquesta sisena hora. Cristina Carbonell, de l'Escola Mont-roig de Balaguer, gràcies per ser als matins. També gràcies a l'Enric Fernández, tècnic d'interacció social de l'Escola Montessori de Rubí. Gràcies als dos.